Podcast C2, català.cat, episodi 59è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Benvingut, benvinguda. En l'episodi d'avui tornem a les nostres estimades frases fetes, perquè les puguis aplicar, si escau, a l'examen de C2 de català. Les frases fetes són expressions sucoses i plenes de vida que reflecteixen la manera com una comunitat veu el món. Els valors, els costums, l'humor, la saviesa popular. I ja saps que aquestes expressions diuen molt en poques paraules, però només si les uses adequadament. El que has d'evitar és traduir-les literalment d'una llengua a l'altra, ja que si ho fas pots cometre algun disbarat lingüístic. Per exemple, en català, quan volem indicar que allò que algú diu no mereix d'ésser atès, no diem a paraules nècies oïdes sordes, sinó que diem, per exemple, brams d'ase no pugen al cel, o fer com qui sent ploure. Com podeu veure, tenim les nostres maneres de dir-ho bastant acolorides i divertides. Doncs bé, ara para bé l'orella i completa la locució o frase feta que et donarem incompleta, amb una, dues o tres paraules com a màxim. Primer la contextualitzarem perquè sàpigues en quin context la podries aplicar. Si vols, abans de sentir la resposta, pots posar pausa i pensar. Comencem. Primera, com ho diríem en català per fer referència a la gent que promet coses per ganes de complaure o d'exhibir-se, encara que segurament sap que no podrà complir res? La frase seria, i que has de completar, el prometre no fa... Doncs bé, la frase sencera seria el prometre no fa pobre. Aquí hauríem d'afegir pobre. Anem a la segona. Ara que ja has vist el sistema, segurament serà més fàcil. Com ho diríem en català per indicar que una persona és geniuda, difícil de domesticar o de convèncer? Diríem que és una persona de mal... Exactament, de mal ferrar. Perfecte. Anem a la tercera. I per dir que els fills hereten les qualitats o els defectes dels pares? Doncs diríem que els testos s'assemblen... Exactament, diríem que els testos s'assemblen a les olles. Anem a la quarta. I quan una persona és pretensiosa, altiva, tan superba que no admet raons de ningú, diríem que aquesta persona té... Què té? Un rei? Té un rei al cos. Aquestes serien les paraules que faltarien. Al cos. A-L-C-O-S, al cos. Bé, i finalment, l'última, quan una afirmació o notícia poden ser falses malgrat no semblar-ho, podríem dir que el paper tot... Exacte, el paper tot ho aguanta. Perfecte. I ara et faig la pregunta, les sabies totes? Bé, si les sabies, fantàstic. Si no, no pateixis, perquè ara ja formen part del teu cabal lingüístic. L'únic que has de fer és fer-te les teves i usar-les. Per fer-te les teves, les has de fer servir, les has d'aplicar quan la situació sigui adient. Les frases fetes no s'aprenen a les primeres etapes d'aprenentatge. Són pròpies d'un ús més ric i natural. Saber-les i fer-les servir correctament indica que tens un coneixement profund i matisat de la llengua. Al nostre curs de c2català.cat n'hi trobaràs un munt. I recorda, la llengua cal treballar-la cada dia. Així que, endavant les atxes. Esperem que aquest episodi t'hagi estat útil i, si ho ha estat, comparteix-lo amb altres estudiants que també s'estiguin preparant. Ens trobem al proper episodi amb més consells per al teu C2. Molta sort i fins aviat.